L'entrenador del Baxi Manresa, Pedro Martínez, exercirà de seleccionador català aquest dimarts al Congost en el partit Catalunya-Argentina, ja que Salva Maldonado ha agafat Covid i no podrà estar present en el partit. Així ho ha anunciat la Federació Catalana de Bàsquet, organitzadora del partit en el seu centenari. El Congost de Manresa serà escenari del partit de la selecció catalana absoluta de bàsquet, que es disputarà aquest dimarts, dia 25, a partir de 8:45 del vespre i que enfrontarà Catalunya davant la potent selecció argentina. El capità del Baxi Manresa, Guillem Jou, i el base del conjunt manresà, Dani Pérez, són els dos representants del Baxi Manresa, entrenador a part. Finalment, la selecció catalana no podrà comptar amb la presència de Ricky Rubio. El jugador volia participar i havia donat el seu vistiplau, però li faltava un permís del Sindicat dels Jugadors dels Estats Units, que finalment no ha arribat. Les entrades per poder assistir al partit es poden comprar a la web de la Federació Catalana de Bàsquet, basquetcatalà.cat. Durant els descansos del partit, l'equip de la Salle en Pans també tindrà el seu moment de participació. A més, una nodrida colònia de persones argentines de Manresa i comarca assistiran al Congost. El partit històric de la selecció catalana el podreu seguir a través de Ràdio Manresa, que l'emetrà en directe.